gent no ho sap, però per mi era impressionant. Veure en el camp era veure, no sé, era una altra cosa, anava allà abans, es veia que anava tot l'equip, la grada anava també, com si anaven corrent tots igual. I no ficava gols, no feia falta de ficar gols, lo d'ell no era ficar gol, lo d'ell era llevar-li la pilota al contrari, que no passara, era un mur, i jugar-la. I d'això se pot parlar moltes vegades de que els jugadors de futbol, quan arriben dalt per unes condicions, el pitjor que poden fer quan arriben dalt és canviar les condicions. Si perquè estàs dalt creus que pots fer això o allò perquè ho fa aquell o ho fa l'altre, això no. Si un arriba dalt perquè li lleva la pilota al contrari, és difícil de passar, crec que sigui igual, perquè si vol fer tonteries anirà fora. I Toni ha sigut sempre el mateix. Lo d'ell ha sigut lo d'ell i ja està. Sí, hi ha una anècdota d'un partit contra el Celta. És que no era falta, no feia falta, ell era evitar-lo més que Sí, però un partit contra el Celta que se marca un gol en pròpia porta i després diuen les cròniques que es torna loco hasta que marca, buscar rematar 40 vegades hasta que empatar, no? Com a volen llevar-se un poc i pena, no? I de dir, ostres, anem a perdre per la meva culpa, no? Sí, se pot analitzar circumstàncies, però no, ell no estava per a fer gols. Per a fer gols estava quan hi havia penal, el tirava a Pasiego i el feia, i estava a Badenes, i estava tal, o primer estava Mundo, i fent els gols de 2 en 2, com aquell que diu. El que comentaves de Pasiego és el jugador de tota la història de la Lliga Espanyola que millor percentatge té de penals. Sí. Però una cosa fantàstica, una cosa que ja vull que avui qualsevol tindre un jugador. Pegava molt bé la pilota, tenia uns nervis d'acer, no es ficava mai nerviós,